Avui el que havíem de fer és demostrar que qualsevol bicicleta i qualsevol ciclista és bo. Per això hem fet aquesta ruta pel Delta del Llobregat, un lloc, a més, molt desconegut per la gent de la conurbació urbana de Barcelona, però tanmateix molt proper. No es tracta de fer performances esportives, ni grans desnivells, ni dificultats tècniques ni físiques grans per les quals calgui estar molt preparat. El que cal és tenir ganes de descobrir el territori. El que més m'ha agradat de la ruta és el contrast de l'inici de l'itinerari, on ha estat un itinerari urbà, fins a la finalització de la ruta, al Parc Natural del Llobregat, i m'ha agradat molt el que és la visita a la Casa del Semàfor, amb tota la reserva natural protegida. Una ruta còmoda, molt còmoda. Molt a prop de Barcelona, que et permet contactar amb la natura, així que un diumenge que estiguis treballant i tranquil·lament vulguis fer un tall, et vens aquí i et trobes ocells, et trobes arbres i aigua. El mar una altra vegada. A Cicloturisme Tranquil per Catalunya, que ha editat Cossetània Edicions, podem trobar des del Delta de l'Ebre fins als aiguamolls de l'Empordà 26 rutes al llarg fonamentalment dels territoris pròxims al litoral, però també al rerepaís. Rutes que l'única característica que tenen és que no tenen un gran desnivell de pujada, per tant són aptes per tothom, i tenen algun bocí de país a descobrir. Per tant, posa en valor el territori.